L'Ascensión Peiró ja s'ha vacunat contra la grip i la Covid al cap del Rieral. Va ser la primera de les 16 persones que hi havia inscrites dijous al migdia per rebre les dues dosis. Com l'any passat, una a cada braç. Cada any, des dels 60 anys, que me l'han posat i sempre m'ha anat bé. O sigui, no he tingut cap problema, no he agafat la grip, i per això se l'aconsellen i va bé. L'Ascensión no ha passat de la Covid, com el seu marit, el Jordi Montserrat, que també va rebre els dos vaccins justament darrere d'ella. Vinc a vacunar-me, com cada any, de la grip i de la Covid, les dues, per precaució i, lògicament, per estar més tranquils i intentar no poder-la passar com no l'hem passat. Qui, en canvi, s'hi va contraure fa un temps la Covid va ser en Joan Balaguer, que també es va vacunar dijous. El coronavirus va estar a punt d'acabar amb la seva vida. Fa un parell d'anys vaig estar un mes a l'Hospital General de Granollers, molt greu, 15 dies a l'UCI amb Covid, quan encara no ens podíem vacunar els de la meva edat, i vaig aprendre la lliçó que quan sortia d'allà m'havia de vacunar. Vaig rebre l'SMS just després de que em donessin l'alta hospitalària, vaig estar a punt de morir-me, però vaig tenir la sort que l'equip de l'Hospital de Granollers em va salvar la vida. Vaig entrar a l'UCI pesant 160 quilos, ara em peso 100, no per l'UCI, sinó per tot el tractament que m'han donat després. Vull dir que estic molt agraït d'haver caigut en mans de l'Hospital General de Granollers i, com és lògic, cada any m'he de vacunar-me. El Departament de Salut subratlla que la doble vacunació grip-Covid té la voluntat de protegir i immunitzar al màxim la ciutadania davant els virus respiratoris, uns virus que augmenten la seva circulació en aquest moment de l'any. Època hivern-tardor és quan aquestes malalties respiratòries circulen molt i són les més causants d'aquestes malalties i complicacions, no? L'objectiu és intentar augmentar aquestes cobertures de grip i Covid perquè tota aquesta gent que té més risc de patir aquestes complicacions, i no solament elles, sinó la gent que pot transmetre la malaltia a aquestes persones de risc, doncs puguin tenir cobertures altes i evitar aquesta malaltia durant aquesta època gripal. Aquesta temporada, i seguint les indicacions publicades per l'OMS, a Catalunya totes les vacunes contra la grip són tetravalents. Pel que fa a les vacunes contra la Covid-19 seran monovalents, adaptades per fer front a la variant XBB.1.5, que és la que ara mateix circula majoritàriament. La cita per vacunar-se al Centre d'Atenció Primària de Referència es pot sol·licitar a través de La Meva Salut, al web de programació o demanar-ho a l'ambulatori. Gràcies, adéu.